Avui ens farà la xerrada, ponència, el mossèn Víctor Martínez Mateu, porta oberta al creixement espiritual de Fratelli Tutti. Mossèn Víctor és un dels pilars actualment del nostre bisbat en quant a formació, perquè és una persona que fa no massa biblista i a partir dels seus coneixements és una persona que és un referent perquè no solament a les xarxes, sinó també de manera... L'has tallat. Manel, tens el micro en silenci. Vale. S'ha sentit tot o no? L'última part no. Vale. Pues està dient que mossèn Víctor és un dels valors en alça del nostre bisbat perquè és conegut per la seva gran quantitat de material bíblic que està exposant constantment de manera presencial virtual a les xarxes i no cal dir al nostre bisbat. Ell va néixer al començament dels 70 a la nostra estimada ciutat, ha estat en diferents llocs, ha estat a moviments, sobretot dedicat als nens, com a conciliari i, si no m'equivoco, va ser responsable catalano-balear i, sobretot, des de la seva especialitat bíblica, dona gust de sentir-lo perquè és com si ens parlés un dels apòstols de fa 2000 anys, per la seva naturalitat i actualització del llenguatge. Jo per això agraïa al Víctor, que és una persona incansable, de tracte proper i, sobretot, jo penso que avui ens agradarà moltíssim perquè és un dels valors en alça del nostre bisbat. És un referent. A més d'amistat, jo puc dir que és una persona que els seus continguts són immensos i la persona que l'escolta no se'n cansa de tornar-lo a escoltar perquè cada vegada aporta una novetat bíblica en la nostra formació. Així que, mossèn Víctor Martínez Mateu, moltes gràcies per la teva disposició i de ben segur que avui la reflexió que ens farà ens obrirà els ulls a aquesta realitat tan propera que el papa ens ha convidat a reflexionar. Una abraçada i escoltem ara mossèn Víctor. Doncs gràcies per aquesta presentació. Certament tinc l'especialitat en Bíblia i una miqueteta ahir sentíem com el ponent ens deia que era l'encíclica actual que ens tracta la Fratelli Tutti és un text que no cita massa Bíblia. Jo m'ho vaig quedar mirant una mica així d'una altra manera perquè dic potser hauríem de dir que és l'única encíclica que dedica tot un capítol sencer a un estudi bíblic d'un text concret que és el samarità. Tot el capítol 2 és una exegèsi molt particular de la paràbola del bon samarità que fa el Sant Pare. Una cosa així no hi ha a cap altra encíclica que jo conegui de l'Església més recient. El que he preparat, clar, creixement espiritual. He preparat el tema i bé, ha sortit més com si fos una xerrada més pròpia d'un recés que no pas una qüestió més formativa. Però bueno, a veure, sempre que toquem la paraula de Déu, i el papa sempre toca la paraula de Déu, en totes les seves intervencions té un fonament bíblic, evangèlic, doncs la pregària està pel mig. Si no, mal assumpto. Ahir se comentava també en una intervenció dins que el papa el critiquen molt per tota aquesta encíclica i tal. Jo vaig rebre un missatge d'aquestos que ronden per xarxes que deia, un teòleg i missioner d'Amèrica Llatina deia l'Evangeli és perillós perquè és subversiu per a la nostra societat, perquè implica canvis i modificacions i transformacions greus en la nostra societat, una societat que no és tal com Déu desitja. I llavors ell afegia, i el papa està en risc. Per què? Perquè el papa es fonamenta constantment en l'Evangeli i sempre que parla està sortint per la seva boca l'experiència evangèlica, una vivència cristiana, una vivència de fe, que és el que intenta transmetre. Doncs, com dic, és una encíclica, aquesta parteix de Sant Francesc, un home plenament evangèlic, des de la pobresa, i el papa, doncs, aquesta encíclica Fratelli Tutti la base en la paràbola del bon samarità, al qual, com he dit, dedica tot un capítol sencer, el capítol 2. Resseguint el que deia el doctor Torra ahir, doncs, curiosament, agafa una paràbola, agafa un text en el qual Jesús no és el protagonista. Resulta ser un samarità i un jueu, però sobretot un samarità.
que és, actualitzant-ho, és com poguéssim dir una paràbola d'un palestí que ajuda a un israelià. Dos persones enemigues que s'ajuden i que entre ells dos no veuen diferències, sinó que el samarità el que veu és una persona ferida. Li és igual qui sigui, és una persona ferida, vora el camí i l'ajuda. Des de les seves possibilitats i després també encomanant-ho a les altres, a algú altre més que pugui ajudar-lo, en aquest cas, l'hostaler. És una encíclica que ens parla de la fraternitat, de la germanor, de l'estimar l'altre com a germà. Bé, tots diem, sí, aquest és el manament que es diu Jesús. Doncs va ser que no. Aquest manament el trobem ja al Levític, al capítol 19, verset 18, i ho torna a repetir al 34. Estimeu-vos com a germans. Jesús no inventa la pólvora, ja la té inventada. Ja la tenim a l'Antic Testament, aquest manament. Però què succeeix? Que la humanitat, aquest manament, nosaltres els cristians, hem fet com els jueus, que és la pregunta que propicia la paràbola del bon samarità. Qui és el meu proïsme? Qui és el meu germà? Aquesta és la pregunta. Els jueus, quan van veure que això era molt exigent i que això demanava estimar també els enemics, els opressors, els que ens feien la guerra, van començar a reconduir aquesta norma i van reduir que el germà és el meu connacional. Qui és el meu germà? Un altre jueu. Algú que no sigui jueu no és el meu germà. Doncs nosaltres, 2000 anys després de Jesús, que ell ens ha donat aquest manament d'estimar-nos com ell ens ha estimat, estimar-nos com a germans, els uns als altres, doncs resulta que hem fet el mateix. Qui és el meu germà? Doncs, en certa manera, podríem dir, veient una mica la nostra experiència, que el nostre germà és aquell a qui he d'ajudar. Moltes vegades hem reduït l'amor al germà a la caritat. I el Sant Pare, en aquesta encíclica, el que agafa és obre de bat a bat el que significa ser germà. I germà és absolutament tothom. Sigui qui sigui, absolutament tothom. En el primer capítol de l'encíclica, el papa fa tota una radiografia de quina és la realitat actual. Quines són totes les traves que en l'actualitat fereixen, impossibiliten la fraternitat. Jo en distingeixo tres. Ell fa una radiografia molt extensa, molt bona i que dona molt per poder aturar-se, reflexionar, mirar-se al mirall i dir fallo en això, en moltes coses. Un primer element que impossibilita la fraternitat és l'individualisme. Jo conmigo mismo ho arreglo absolutament tot. Jo faig el que haig de fer i no compto amb ningú. Un altre element és l'egocentrisme. Jo sóc el centre de tot. Tot està en funció de mi. Inclús la caritat, que jo me senti bé, que a mi me donguin la palmadeta a l'esquena, etc. I aquest individualisme i aquest egocentrisme el que provoca, això ho diu el Sant Pare en aquest primer capítol, us convido a llegir-lo tranquil·lament, és un cert aïllament amb tot l'entorn. Com que el que me molesta no em vull saber res, doncs no vull veure. I això fa que me torni insensible a les necessitats, a les problemàtiques del nostre voltant. Per tant, jo he destacat aquests tres elements, l'individualisme, l'egocentrisme i aquest aïllament que provoca insensibilitat en el món. El papa, a partir d'aquesta paràbola del bon samarità, ens recorda novament aquest manament evangèlic, estimar-nos com a germans. Recordem que és el segon manament que ens dona Jesús. El primer és estima Déu, el teu Pare, amb tot el que tu ets. Ja hi tornarem després. Però es marca en aquest segon manament. Estima els altres. Ho trobem a Mateu 19:19 i els paral·lels. Estimar els germans. I sempre nosaltres ens fem qui és el meu germà. Com dic, els jueus ho van reduir als connacionals.
Nosaltres, de vegades, aquell que em fa nosa, aquell que em molesta, no l'acabo de considerar massa germà. Si el puc evitar, millor que millor. Tenim una mirada amb unes ulleres empanyades, que filtren. En canvi, Jesús ho obre absolutament a tota la humanitat. I començant per aquells que són més febles. Dic febles, no pobres. Febles. Perquè la paraula pobre també té un pes que desgraciadament s'ha reduït molt a uns certs aspectes. Feble. Aquell que no pot, aquell que és incapaç, aquell que no se'n surt, aquell que està a mercè de tot el que l'envolti. Feble. Jo quan he llegit i rellegit aquesta encíclica, me sortia una altra idea, de dir, sí, hi ha el segon manament, però és que per viure aquesta fraternitat cal també una altra cosa, i de vegades ens l'oblidem, que és la filiació. Jo sóc fill de Déu, el qual vol dir que Déu és el meu pare. I si és el meu pare, vol dir que jo me sento estimat per aquest pare, me sento protegit, cuidat, acompanyat, educat, també de vegades m'estira de les orelles, també em reconforta. Però és algú que em crida a viure com a fill seu. I aquesta crida és a tota la humanitat, no als qui creuen en ell, a tota la humanitat. Ell ha creat la humanitat, no ha creat els cristians, no ha creat els bons, ha creat tota la humanitat. I en la humanitat hi ha absolutament de tot. Per tant, si som capaços de reconèixer que Déu és pare i que aquest pare ens ha donat la vida a tots, vol dir que no hi ha privilegis per ningú. Ningú és més que ningú. I si hem de posar que algú és més que ningú, són els febles. Aquells que Jesús ens diu a l'Evangeli, jo he vingut a portar l'any de gràcia del Senyor. A tots aquells febles, refer-los, restituir-los. Déu ens ha fet a tots iguals en dignitat, perquè la dignitat ens la dona Déu, no ens la guanyem nosaltres, no me la treballo jo. La dignitat me la dona Déu, i és la dignitat de ser fill seu. No és la dignitat de ser bo, millor, dolent, pitjor, no. És soc fill seu. I aquesta és la meva dignitat i la tenim absolutament tots. L'indigent, el ric, l'assassí, el terrorista, el lladre, el caritatiu, el missioner, tots. Tots tenim aquesta dignitat de fills de Déu. I això el papa insisteix bastant en diversos moments de l'encíclica. Tots som estimats per igual per Déu, perquè Déu no fa distinció a favor d'uns o d'altres. Això ens ho diu també el llenguatge dels salms. Déu estima a tothom, i si fa algun privilegi, ho fa amb els febles. Per tant, cal que nosaltres, per viure aquesta fraternitat, també cal fer aquesta experiència de sentir-nos fills de Déu. Ser fills de Déu vol dir que som imatge i semblança de Déu. És a dir, que tenim els seus dons, les seves capacitats, som capaços de crear, som capaços d'estimar, som capaços de perdonar, de ser pacients, d'acompanyar, de fer el bé, de ser purs, de ser sants, com ell és sant. Un Déu que al ser el nostre Pare, doncs no ens imposa, sinó que ens ofereix la seva autoritat. Déu és el nostre Pare, però cal que nosaltres el reconeguem com a tal. Si no, doncs sí, Déu està allà i jo vaig a la meva. Però no és una autoritat que ell ens ofereix i que som nosaltres que l'hem d'acollir i que l'hem de respectar. Ell ens ha donat la dignitat de ser persones i quan algú pateix, sigui qui sigui, aquesta dignitat queda trepitjada i estem trepitjant a Déu. El que ell és el nostre Pare significa que ens fiem d'ell. Nosaltres ens fiem dels nostres pares. Doncs a Déu ens hem de fiar. Perquè ell confia en nosaltres. I aquí us remeto a la paràbola dels dos fills. Aquell pare que va buscar els dos fills i diu, vés a treballar. L'un diu, no em dóna la gana. I després acaba anant-hi. I l'altre diu, sí, ja hi vaig. I no hi va. I la paràbola acaba dient, no qui
va estimar més el pare o qui el pare es va estimar més, sinó que va dir qui és el que va fer cas al pare. Doncs el qui va anar. Doncs Déu confia en nosaltres, en què, malgrat de vegades ens neguem, malgrat de vegades li girem l'esquena, acabem fent-li cas. Tots som fills seus, i ho som no per mèrit nostre. No som fills seus pel baptisme. Pel baptisme som membres de l'Església. Som fills seus pel fet d'haver nascut. Pel fet de ser homes, dones, infants, ancians, impedits. Tots som fills seus perquè ell ens ha donat la vida. És un do seu, el ser fill. No és un mèrit nostre. No hi ha privilegis, no hi ha diferències. Per tant, no hi ha d'haver-hi murs entre les persones. I això també el Sant Pare també ho diu en l'encíclica. Hem de trencar murs. Hem de trencar allò que ens diferencia i ens separa. I si tothom som fills seus, això significa que ens hem de reconèixer com a tals, els uns als altres. Fins i tot en aquell que em fa la guitza. Fins i tot aquell que em destorba. Fins i tot aquell que voldria apartar-lo ben lluny. Doncs l'he de reconèixer com a fill de Déu, igual que jo ho soc, amb la mateixa dignitat que jo. Déu ens ha donat a cadascú de nosaltres moltes coses. Ens ha donat la vida, la creació, el món en el que vivim. Déu ens ha donat com a do l'altre. L'altre és un regal, sigui qui sigui, és un regal. I després m'ha donat a cadascú de nosaltres, a mi, m'ha donat unes capacitats, m'ha donat a mi mateix la possibilitat de créixer. I aquesta filiació divina el que demana és tenir una experiència profunda, personal, de trobada amb Déu. No podem funcionar per inèrcia. I aquesta experiència personal de Déu doncs es basa sobretot en l'experiència del perdó, del ser salvats. Venim de celebrar Setmana Santa. Sentir-me salvat per Déu. Sentir-me estimat per Déu, malgrat la meva infidelitat, malgrat el meu pecat, malgrat de vegades, sovint, no faig el que toque. Sentir-me estimat per Déu i sentir que Déu realment és fidel, que està sempre al meu costat, que no llançarà ni llança mai la tovallola vers mi ni vers ningú. Jo no sóc diferent de ningú, no sóc més que ningú. I això és el que ens ha de fer descobrir la filiació, el sentir-nos fills de Déu. Vivint això, entendrem i serem capaços de treballar molt més en nosaltres el viure en fraternitat, que és el que ara una miqueteta entro en tema. Fraternitat significa que tots som germans. No se'n lliura ningú de ser germà de l'altre. Una altra cosa és que jo vulgui viure com a tal o no. Tots som germans, perquè tots som fills de Déu. Som membres d'una única família, la humanitat. I quan miro un asiàtic, quan miro un indi, quan miro un africà, quan miro un magrebí, quan miro un europeu, el que he de veure és un home. No he de veure una raça, un color, una ideologia, una mentalitat, una llengua. He de veure una persona. He de veure un fill de Déu. Totes les diferències que existeixen en el món els hem creat les persones. No venen de Déu. Unes diferències que sovint s'han generat a través del diner, a través del poder. Aquesta fraternitat que el Papa ens recorda en l'encíclica ens ha de portar a una cosa molt difícil, que és molt contrari al que deia al començament de la radiografia que fa el Papa. Descentrar-nos. Jo no sóc el centre de la meva vida. I això té unes conseqüències molt incòmodes. Ja no es tracta de fer el que a mi m'agrada, el que jo vull. He de fer el que convé, el que l'altre necessita. He de fer el que Déu em demana. No ho sé treure. El descentrar-me significa que en el centre hi poso Déu i poso l'altre. El descentrar-me suposa obrir-me als altres, no els hi tinc por. Vaig a la trobada de l'altre. Trenco murs, que ens diu el Sant Pare. El descentrar-me suposa acollir l'altre tal com és.
Reconèixer el valor que l'altre té com ell és, des de la seva circumstància, com un igual. Igual a mi és un milionari, el rei, el president del govern, com el transeünt que està demanant caritat a la porta d'un bar o d'un supermercat. I és més, el que el papa també demana i explicita quan fa el comentari a l'encíclica, a la paràbola del bon samarità és sí, l'altre és igual a mi, però atenció, jo sóc igual als altres. No sóc més, tampoc sóc menys. Jo també sóc igual a l'altre. No és que l'altre sigui igual a mi, jo també sóc igual a l'altre. El papa en l'encíclica comenta això. Hem de ser samaritans, però és que jo també he de ser trobadís per poder fer de samarità. Jo he d'estar enmig del món per poder ajudar, perquè em puguin demanar ajuda. Si jo no hi soc present, com me demanaran ajuda? Un altre element és adonar-me que jo, Déu ens ha fet per ser per als altres, ens ha fet per estimar. Els dons que tenim són per estimar. Per tant, si jo no em dono, estic estafant als altres. Si jo no col·laboro, estic estafant als altres. Si jo no em faig proper als altres, els estic fent un mal. Si jo no aporto, estic empobrint a la resta. Se'ns demana també el respectar i acollir l'altre des de la seva realitat. I això suposa també el revisar-nos com nosaltres actuem a l'hora de fer caritat, a l'hora d'ajudar. Perquè moltes vegades el que intentem fer és una mena de colonitzar l'altre. Tu has de ser com jo te demano que siguis. O com hi ha una norma o una llei que diu tu has de ser així. No, cadascú és com és. No som robots fets en sèrie. Cadascú és ell, les seves circumstàncies i la manera com les ha viscut. I jo quan ajudo l'altre he de fer que l'altre sigui ell mateix, no que ell sigui el que jo vull que sigui. És aquella discussió moltes vegades que fem, és que no haurien de comprar els pobres que també han de demanar diners, van i després se prenen una Coca-Cola i no sé què, no sé quantos. Vale, és que l'altre és com és. Tu estàs pensant que l'altre és com tu. Doncs no, l'altre és així. I tu el que has d'ajudar és que l'altre sigui capaç d'adonar-se de quin ha de ser el seu camí. No l'has de colonitzar, no li has d'imposar una manera de ser. Tot això s'ha de viure creant espais de vida comunitària i en comunió. Són dues coses diferents. Comunitària vol dir no vaig sol, busco ajuda, ho fem en equip, en grup. I en comunió ho posem tot, ho llegíem fa poc en les lectures de la missa, ho llegim aquest diumenge passat, tot en el bé de tothom. Tot posat per al bé de tothom, en comú. Els diners, la roba, el menjar, tot es posava per repartir-ho amb tothom. Aquesta fraternitat, tots aquests aspectes, el que ens demanen és fugir de l'individualisme. Jo, no. És un nosaltres. Llavors, el papa, tot el que va explicant, no fa una llegida seguida de l'encíclica, sinó, com deia el doctor Torra, l'important és no que diu, sinó el missatge que hi ha al darrere. Doncs això és una miqueta del que he pogut extreure i us comparteixo. Aspectes i actituds que hauríem de treballar més. Una, principal, si no és impossible fer res. Fiar-nos de Déu, la confiança en Déu. Si jo no me fio de Déu, de què me llanço a ajudar a un altre? De què em poso a compartir amb algú que no conec? De què em poso a treballar, a fer equip amb gent que potser no he vist mai? Si no em fio de Déu, de que Déu està amb mi, de que ell em guia, de que ell em parla, de que ell em sosté, de què me llanço jo a ajudar o a sortir a l'encontre de l'altre? Per això la importància d'aquesta experiència personal de trobada amb Déu. I aquesta experiència la fem no individualment, el fem en el si d'una comunitat, d'un grup, en el si de l'Església. No és la meva fe, és la fe de l'Església.
És la fe que Déu ens ha transmès a través de Jesucrist i que en el si de l'Església vivim, compartim i intentem viure com podem en comunitat. Una altra actitud és descobrir les pròpies capacitats. Els defectes ens els sabem tots, els meus i els dels altres. Però i les meves capacitats? Me les conec. Els dons que Déu ha posat en mi, uns dons per ser compartits i posats al servei dels altres, els conec. Els he descobert, els faig treballar. I, lògicament, soc conscient de les meves limitacions. Jo no puc amb tot. Jo no sóc Superman. No sóc un messies. I si som capaços de descobrir aquestes capacitats i aquests dons que Déu ens ha donat, ens preguntarem per què Déu me'ls ha donat. I és aquí on sorgeix la vocació. Un Déu que ens crida a cadascú de nosaltres des de la nostra pròpia realitat a oferir-nos, a donar-nos al servei del món i de l'Església i oferint-nos transformar la realitat. El bon samarità trenca un estereotip que jueus i samaritans no es poden ni veure, no es poden ni tractar ni parlar. Doncs ell s'ho salta. He d'ajudar a l'altre. I buscaré qui m'ajudi. I ho fa. De la mateixa manera que descobreixo les meves capacitats i dons, he de descobrir també les capacitats i els dons dels altres. Els límits els sabem claríssimament, perquè per aquí és per on sempre critiquem, és que mira el que ha fet, és que mira com va, és que mira el que diu. Descobrir els dons dels altres i descobrir que l'altre és un do del qual jo puc aprendre, algú amb el qual jo em puc complementar. Sol no puc canviar el món. Sant Francesc va començar sol i de seguida va buscar germans i va crear una comunitat. Tothom que comença una missió busca germans. Jesús va començar sol, però el primer que va fer va ser buscar companys de camí perquè estiguessin amb ell i continuessin la seva missió. L'altre és un do, és un mestre, és algú amb qui complementar-me, algú amb qui col·laborar, amb el qui compartir. I això ens demana ser humils. Jo no ho puc tot, jo no ho sé tot, necessito dels altres. Tots i cadascú de nosaltres som cridats a continuar l'obra de Jesús, la construcció del regne de Déu. Un regne de veritat, de justícia, de pau, d'amor, on ningú passi necessitat, on ningú estigui trist. Aquell text d'Isaïes, doncs, l'any de gràcia del Senyor. Això suposa, la construcció d'aquest regne ens demana també una sèrie d'actituds, que això el Sant Pare ho recalca també en l'encíclica. Tenir una mirada crítica i transformadora. Crítica, no criticona. Crítica és capaç de veure la realitat i dir per què passa això? Què té de bo? Què té de dolent? I quines possibilitats té? I quines barreres hi han? La mirada crítica és la que és capaç de transformar. La mirada criticona és la que l'únic que fa és llançar fel i crear discòrdia i aixecar murs. Una mirada crítica, que és una mirada esperançada perquè creu, fent aquesta mirada, busca la manera de transformar la realitat. Per tant, una mirada d'esperança. Una mirada i una actitud que ha de portar, i això el Sant Pare ho diu, quan parla també de la política i parla també de totes les estructures de pecat, que ha d'ajudar a denunciar i a transformar. A dir el que no funciona, però no per criticar i dir que dolent que és, sinó dir és que això no ha de ser així, hauria de ser d'una altra manera. Donar possibilitats. Això, doncs, si no me'n recordo, malament era el bisbe Piris que dius no em portis problemes, porta'm solucions. Si has vist un problema, porta'm també la solució o la possibilitat de transformar-ho. I és ben sàvia aquesta realitat. Moltes vegades denunciem és que mira que malament, és que mira el que surt a la tele i què es pot fer? Aquí no hi entrem. Que ho faci un altre. Que ho faci algú que tingui més poder. I llavors és quan Déu ens diu, per això t'he fet a tu. I tu, les teves mans,
s'han d'ajuntar amb les mans d'un altre i d'un altre i d'un altre i així podreu transformar el món. Hi ha de vegades que hi ha gent que té aquesta actitud de fem foc nou, vinga, tot fora i comencem de zero. No, això no funciona, perquè tornarem a repetir el mateix. El Sant Pare, en l'encíclica, també diu s'ha de tenir memòria històrica, saber d'on venim, recordar-nos dels nostres defectes i de les nostres entreposades. Siguem capaços de recordar-ho. L'home, diem dels peixos, però em sembla que l'home és l'animal que més aviat oblida quan li va a la seva conveniència. Ens oblidem d'on venim quan la cosa està tranquil·la. Llavors tornem a repetir el mateix i llavors ens tornem a queixar. I dius que no te n'has enterat que ahir vas passar per aquí, hi havia aquest forat i vas caure. Oh, és que l'haurien d'omplir. No, tu el que t'has adonat que allí hi ha un forat. I no l'ha d'omplir un altre, omple'l tu, tapa'l tu. Tot aquest projecte, tota aquesta mirada, ha de començar per un mateix. Deixar-me transformar a mi mateix. No hi ha lloc per als cristians de dir és que no puc. És que no ho sé. Aquesta és una resposta de vagància. Busca qui t'ajudi, busca qui t'ensenyi. Si l'altre és un do, si vivim en comunitat, doncs busca qui t'ajudi. Ens hem de deixar transformar. Ens hem de convertir. I aquesta conversió significa fiar-me de Déu, complir la seva voluntat. Que ell sigui el Senyor de la meva vida. Ell que em crida a fer de samarità. De quan trobi alguna necessitat, alguna persona feble, ajuda'l. I si tu no pots, busca qui ho pugui fer o qui t'ajudi a fer-ho. Una altra cosa, un altre aspecte important a treballar, que també surt diverses vegades al llarg de l'encíclica, és purificar la nostra mirada. Tenim una mirada molt humana i molt poc divina. Mirem massa com a homes i poc com Jesús. La mirada de Déu que mira els altres com a fills estimats. No mira el seu aspecte, no mira el seu obrar, mira la seva essència. Ets fill meu i per això t'estimo i per això estic sempre amb tu. No ens mira pels nostres mèrits, ni per les quantitats de coses que fem, ni si tenim èxit o fracassem. Ens mira pel que som. Per tant, jo hauria de tenir també aquesta mirada, mirar l'altre pel que és. Germà meu, fill de Déu. Algú com jo, pobre i necessitat. Però algú com jo, que té possibilitats, que pot canviar, que pot ser una persona meravellosa. I després també una altra actitud també quan tractem amb els altres, que això el papa també ho diu moltes vegades, diverses vegades, és dir, promocionar l'altre. L'altre no és objecte de la meva acció. No és algú a qui jo he d'ajudar. L'altre és una persona, amb la seva sensibilitat, la seva realitat, les seves grandeses i les seves febleses. L'altre és subjecte, protagonista de la seva pròpia vida. El que passa és que necessita ajuda. Necessita algun company de camí que l'agafi de la mà, l'estiri, l'ajudi, el refaci, el guareixi, li doni pau. Què és el que fa el samarità? Te deixo a l'hostal, deixo uns diners i recupera't. I ja ens tornarem a veure. Doncs nosaltres hem de tractar l'altre com algú amb dignitat. Una persona peculiar en la seva realitat. Un fill de Déu com jo. Una persona que és imatge de Déu. No és un pobre el que jo he d'ajudar. No. Perquè abans ja l'estàs rebaixant i t'estàs posant tu per sobre. L'altre és algú com tu. És imatge de Déu com tu mateix ho ets. Per això, la radicalitat d'aquesta encíclica i que moltes vegades li vinguin crítiques, jo també quan la llegia dius, si complíssim això, el món seria diferent. Però que complicada que se'ns faria la vida. I és que no ens volem complicar la vida. I més encara quan tenim un lloc de benestar, de seguretat,
d'autoritat, de poder. I moltes vegades les crítiques, fixem-nos-hi sempre de qui venen, normalment dels qui tenen poder, dels rics. Ara el que entraré és a treballar, i amb això acabarem amb el temps que convingui, les diferents actituds que el Sant Pare va desgranant al llarg de tota l'encíclica, a partir del capítol 3. Surten diverses, jo més o menys l'he agafat les que dona més importància, perquè ens hi podíem estar una bona estona. Ja dic que això és per fer un recés o uns exercicis espirituals. La primera actitud a treballar, la paciència. Aquesta moltes vegades ens falta. I la paciència significa el no voler córrer. I la paciència també implica que jo he d'estar més pendent no de recollir, sinó de sembrar. He d'estar més pendent de treballar que no pas de recollir el fruit, perquè el fruit és de Déu. Jo he de tenir la paciència de respectar processos. I potser jo inicio un procés i potser aquell procés s'acabarà quan jo ja no hi seré. Jo, els capellans o la gent que està en un lloc i que cada X temps els van canviant, doncs inicies un camí, un projecte i continua el que ve després. I tu no el veus acabat. Per tant, aquesta paciència de ser capaços de viure això, buscant el sembrar, donar temps. No el temps humà, sinó el temps de Déu, que és etern i és infinit. El nostre és limitat i ha de ser ja. Perquè la paciència és necessària i imprescindible per acompanyar persones, per refer persones. Tu no treus de la misèria a una persona en una setmana. A mi m'explicava una voluntària de Càritas. Tenim una persona que no arribava a final de mes. I em va costar 6 mesos fer-li entendre que si vostè va que si aquella dona anava amb els seus 2 fills cada dia a esmorzar un croissant i un cafè al bar, difícilment arribaria a final de mes. Li va costar 6 mesos que aquella dona entengués aquesta realitat. Deixés de fer-ho i va veure que, doncs sí que arriba a final de mes. 6 mesos per una cosa tan senzilla. Faci vostè el favor de comprar-se una barra de pa i una mica d'embotit i es fa l'entrepà a casa. I li sortirà molt més barat i tindrà per diversos dies. Per tant, en l'acompanyar persones, el refer els febles, el transformar realitats, demana temps, molt temps. El Concili Vaticà II, fixem-nos els anys que fa i encara no l'hem acabat d'aplicar ni en la meitat de tot el que diu. Ja han passat més de 50 anys. Temps, necessitem temps. Per tant, paciència, no corre. Pensar en l'altre, no en els meus interessos. Una altra actitud, la providència. I el papa deia això també dient, a veure, quan complim la voluntat de Déu, quan ens posem en mans de Déu per fer el que ell ens demana, no patiu, que tard o aviat sortirà endavant. Costarà molt, costarà poc, però sortirà endavant. En canvi, quan jo faig coses pensant des de jo crec que he de fer tal i qual, normalment ens solem estrellar. I sempre la culpa és dels altres, no meva. Aquesta providència és dir, posar-me en mans de Déu i ell farà que allò que estem fent tiri endavant, perquè ell és el primer interessat en que allò tingui èxit i vagi endavant. La qual cosa significa que no hi ha lloc al protagonisme, als personalismes, que hi ha una persona que mou i fa i vinga, bum, i llavors tothom allí se munta una cosa, desapareix aquella persona i allò se desunfla i desapareix. Jo quan estava de conciliari diocesà del Mijac, moltes vegades els monitors se desesperaven perquè és que no ens entren joves, és que tenim problemes i tal i qual, són poquets, i jo els deia, les coses, si són de Déu, no patiu que tiraran endavant. I si Déu desitja que això s'apagui, s'apagarà per molt que vosaltres us emperreu en que allò tiri endavant. La providència entesa d'aquesta manera, confiar en que Déu ens està acompanyant, que ens guia, que ens enforteix, i que ell és el primer interessat en que allò que estem fent tiri endavant, si complim la seva voluntat, no la nostra.
Un tercer element que també és important i que també el papa ressalta és la il·luminació de l'esperit. Ho diuen aquestes paraules. És a dir, posem-nos en mans de Déu. Tot allò que fem i vivim els altres, posem-ho en la pregària. Posem-ho en el discerniment en comunitat, en església. És en un concili on hi ha tots els bisbes units en l'esperit, on l'església té la seva màxima expressió, on l'església és plena. Els projectes pastorals es fan en comunió, no és la dèria del capellà de turno o del bisbe de turno, es fa en comunitat i s'ha de fer un discerniment. I quan actuem amb algú, quan emprenem una missió, cal posar-nos en mans de l'esperit. I sabem que aquesta il·luminació el que farà és complicar-nos la vida. I si no, mireu-vos els profetes. No n'hi ha ni un que tingués una vida tranquil·la i feliç i pacífica. Tots les van passar magres. Un altre element que també el Sant Pare diu i que també és molt important i que a vegades en la nostra església de vegades fallem, ell parla de coprotagonisme, no de col·laborar, sinó de coprotagonisme. És a dir, tots som protagonistes. No és un que es tira del carro i els altres que empenyen. Tots tirem del carro i tots empenyem. Per tant, la importància de buscar companys de camí. Si jo vull que s'acabi, jo què sé, el desbarajuste que tenim aquí a Lleida amb el tema dels tempores a l'estiu. No pot ser dèria de Càritas o d'un. Ens hem de posar tots d'acord. Fins i tot amb gent que no vol col·laborar. Ens hem de sumar tots. Buscar companys de camí i d'acció i que entre tots ho fem. I això se fa tenint clar un nord. Que moltes vegades fem les coses sense de vegades plantejar-nos on vull arribar. Però on vull arribar concret. I, això el Sant Pare també ho diu, en el procés de recuperar persones, el que ajudem, el que acompanyem, també ha de ser protagonista d'aquesta feina, d'aquesta fraternitat, d'aquest treballar plegats. Una altra actitud que el Sant Pare parla és tenir un cor acollidor. Això suposa acceptar amablement el que em ve. Vol dir acceptar amablement la realitat, amb els seus èxits i els seus fracassos, amb les seves llums i les seves fosques. Acceptar amablement l'altre, tal com és. I acceptar amablement a mi mateix. Perquè si jo no estic en pau amb mi mateix, ja m'explicaré com estaré en pau amb els altres. De seguida saltaré. Per tant, un cor acollidor no dona espai als prejudicis, a les etiquetes, a les idees preconcebudes. Un cor acollidor és respectuós. Un altre element, que és dels primers que parla el Sant Pare, és trencar murs, allò que ens separa. I els murs més importants que tenim són les pors. I si, ja seré capaç, és que si no fos trencar les pors, trencar els murs. I trencar els murs ens obre a l'exterior. I a l'exterior què hi trobem? La realitat. I l'altre, m'agradi o no m'agradi, que és tossudament com són, no com jo voldria. És, com diu el Sant Pare, i ho va dir des del començament, viure a la intempèrie. Trencar murs vol dir surto de la meva protecció, del meu espai de confort i visc a la intempèrie més absoluta. I és un sortir per obrir-me i un obrir-me per donar i per rebre. No només per donar, per rebre també. Un altre element, com no pot faltar, és el de la caritat.
I aquí el Sant Pare fa tota una reflexió. La caritat entesa no com a paternalisme. Ja et donaré el que necessites, ja et diré el que has de fer. Sinó una caritat que el que busca és promocionar l'altre. Que l'altre sigui protagonista de la seva vida. Que l'altre refaci el seu camí amb els seus capacitats, amb la meva ajuda, però ha de ser ell el que prengui les decisions. I en aquest camí, doncs, s'han de demanar ajudes, s'han de buscar col·laboracions i, sobretot, com dèiem abans, s'ha de tenir molta paciència i molta comprensió. Un altre element és la gratuïtat. Una gratuïtat que significa el buidar-me per amor. No perquè m'ho manen o perquè quede bé, sinó perquè estimo. I la gratuïtat no busca la pròpia satisfacció, la pròpia fama, el penjar-me medalles, el que em donin el copet a l'esquena. Busca el bé de l'altre, en tot moment. Això va lligat també amb el cercar el bé comú. Aquest bé comú que suposa superar les meves pròpies idees, aquells conceptes que anem arrossegant per hàbit i per tradició, idees preconcebudes. No. Importa el bé de tots. I tots és tots. No se'n salva ni un. Tothom entra dins d'aquest bé comú. Ningú queda exclòs. El ric i el pobre, el delinqüent i el bondadós. Perquè moltes vegades tenim aquest problema de dir el nosaltres, sí, la nostra parròquia. No és la nostra parròquia, és l'Església. Perquè a més no és la nostra parròquia, és el poble de Déu. No és el meu país, és la humanitat. I la humanitat és de Déu. Per tant, el bé comú, i això doncs, forma part del magisteri de l'Església, el que és la doctrina social de l'Església, per això, un dels principals principis, el bé comú, i és de tots. Ningú queda exclòs. Jesús ha vingut a entregar la vida per tots, no pels bons o perquè es fien d'amb ell. Per tots. Un altre element que el papa també insisteix és l'amabilitat. Aquesta bonesa i bon humor que hem de tenir quan tractem amb els altres i quan fem la nostra feina. Un somriure que ens ha de néixer del cor. No ha de ser un somriure postís. Ha de néixer del cor. El saber gaudir de l'altre. El saber enriure'm de mi mateix. Aquesta amabilitat que és també un oferir-me. Perquè t'estimo. T'ofereixo el que sóc, el que tinc. Un altre element que també el Sant Pare, també quan parla de la política, una altra actitud, el diàleg. El diàleg que no és discussió. La discussió és dues persones que parlen i a veure qui imposa la seva veritat. El diàleg és buscar la veritat entre tots. És escoltar a tothom. Perquè la paraula de tothom té el mateix valor. L'altre, dèiem abans, és un do, és algú del qui puc aprendre. És algú que també té riqueses i té dons i que és imatge de Déu. Per tant, el diàleg també suposa aprendre a cedir. Doncs jo no tinc la veritat. Doncs jo no m'he de sortir amb la meva. Hem de sortir amb la veritat de tots. Acceptar la veritat de l'altre. Per tant, el diàleg no es pot exercir mai des d'una posició de poder, de superioritat. Jo, com que sóc una persona ben arreglada i tal, tu que ets pobre, tu que ets feble, jo t'ajudaré. No, aquesta és una posició de poder. No és una posició de diàleg. Ja l'escoltes, l'altre, el que t'ha d'explicar, aquella persona que està vora el camí, ja l'escoltes? La penúltima actitud que us proposo és la tolerància. El Papa també diu això, ser tolerant. La tolerància és viure des del respecte, des de valorar l'altre, des de la comprensió de la realitat de l'altre, de no quedar-nos només amb la superficialitat. Mira com va vestit o mira com és i tal. No. Tu coneixes la realitat d'aquesta persona? Li hem preguntat mai a un immigrant què ha viscut fins que ha arribat aquí a Espanya? No, és que jo vinc de Gàmbia. T'has travessat mitja Àfrica, a peu. Què has viscut? Quant temps has trigat? Què t'ha passat?
el respecte i l'escoltar a l'altre. Una tolerància que suposa deixar l'altre ser com és. Només així puc establir un diàleg. Si no, el que faré és imposar-li una manera de ser. I puc caure en el perill de la manipulació. Jo t'agafo i te retoco amb la meva imatge i semblança. Doncs no. I l'última, que el papa també hi ressalta moltíssima importància, és el perdó que va lligat amb la pau. Un perdó entès com un reconciliar-se, com un tornar-me a sentir germà de l'altre. I aquest reconciliar-se en tres coses. Primer, m'he de reconciliar amb mi mateix, amb el meu propi pecat. M'he de reconciliar amb l'altre que em fereix, que m'és una amenaça. Li tinc por. I m'he de reconciliar amb el món. El món és el que és. I té moltes coses bones, perquè Déu hi és present en aquest món. Només des de la reconciliació, des de buscar el trobament amb l'altre, podem refer relacions. Unes relacions que siguin de sentir-nos germans. Aquest perdó, aquesta pau, fa fora tota forma de violència. I no només física. Pot ser una violència econòmica. Pot ser una violència psicològica. Adolescents que se senten violentats perquè no tenen recursos per anar vestits a la moda. Perquè com que no puc tenir un mòbil com l'altre, sense adonar-nos en coses com aquestes estem exercint violència contra els que tenim al nostre voltant. Forcem a l'altre a fer una cosa que l'altre en cap moment s'ho ha plantejat. La pau i el perdó mai imposen. Sempre és una oferta, és un regal. Bé, doncs, amb tot això acabaria aquí, perquè ja la cosa ja s'ha fet prou llarga. Com dic, és una encíclica d'una riquesa enorme. No explica res nou, simplement ens posa sobre la taula, ens obre el ventall de dir què significa viure com a germà. I ens ho posa tot pel davant, doncs els pobres, les injustícies, la fraternitat, els mercats, la tecnologia, les institucions internacionals, la política, els immigrants, la immigració, les guerres. I ens diu, i Déu ens crida a viure la fraternitat i transformar tota aquesta realitat. I ell ens ho posa tot a sobre. Clar, ho veiem i diem, és d'eupa. Això és molt complicat, és molt exigent. I ja us he dit al començament, l'Evangeli és perillós. I el que el viu es posa en risc de perdre la vida, però de perdre la vida per ressuscitar i per transformar la realitat, per fer d'aquest món aquest regne de Déu que Jesús ha vingut a predicar i que nosaltres, de moltes maneres, volent i sense voler, el anem boicotejant. I el Sant Pare en aquesta encíclica ens està dient això. Hem de complir aquest segon manament que Jesús ens ha donat, estimar-nos com a germans, perquè Déu ens estima com a fills. Doncs siguem capaços de compartir aquest amor. És el que el Sant Pare ens diu en aquesta encíclica. I curiosament fa aquesta crida a tothom, a totes les religions, a viure germanats i centrar-nos que tots som fills d'un mateix pare, que no hi ha ningú diferent de ningú. És el final de l'encíclica. Doncs bé, jo callo ara.